Davant mateix de la porta de casa comença el món. I som on som, més val saber-ho i dir-ho i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes. Ara el que cal és que es recomenci. Ben certament, el que més cal és l'esforç de recomençar un cop més encara. Reconduïm-la a poc, la vida, a poc i amb molta confiança. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnement i clara. Deixa'm no dir-te el que hem perdut, ho saps tan bé com jo. Sí que vull dir-te en canvi el que hem guanyat, un pam de món concret i destriable, i un vida de colors per a contemplar-lo. Tanca els ulls i veuràs com jo veig ara. Pintar puro y una lágrima pura de amor.